aldarulls com els d'ahir són inadmissibles. I ho són perquè comporten un greu problema de seguretat i generen un greu problema de salut pública. Concentracions com les d'ahir, en l'actual context de pandèmia, posen en risc la seguretat de la ciutadania, dels que hi participen, i de la ciutadania en general. I posen en risc ells mateixos, els que hi van. I posen en risc els seus veïns. I posen en risc les seves famílies. Tots els que van anar a aquesta manifestació d'ahir pels carrers sense cap mesura de seguretat han posat en risc la seva família. I això és molt greu. Molt greu. És molt aviat per poder dir si hi ha delicte o no hi ha delicte. El que sí que tenim i sabem cert és que hi van haver uns incompliments de les restriccions de mobilitat nocturna, que això no deixa de ser una infracció administrativa i, per tant, amb això ja s'ha aixecat la corresponent acta i quan, bueno, doncs quan se determini s'incoerà l'expedient. Evidentment, si hi ha altres infraccions administratives, doncs això està clar que s'anirà treballant. Ara bé, d'aquí, diguem, a poder determinar si hi ha comissió o no d'un presumpte delicte, jo crec que és molt aviat i entenc que primer doncs, hauríem d'esperar el resultat de totes les investigacions.